poca gent, que són poquets però bons, no com altres clubs, que són molta gent i que el club val a dir. Després, a continuació, han eixit molts xampinyons de clubs, però nosaltres seguim sempre sent els pioners. I pues, la concentració pues, és bonica perquè cada un parla d'uns amics en d'altres províncies, se'n parlen sobre les coses nobles de les motos, el que li passa és, pues, la meva moto té aquest problema, però aquí té, doncs, a mi m'està ocorrent això. No sé, és una varietat de companyerisme de tots els moteros. També ha hagut un poc més d'aperturisme perquè antes la dona no participa en el nostre club i ara la dona està dins del club. Estem al 50% de homes i dones? No, encara no. En quant, en quant a oficialitat, no, en quant a practicitat, sí. Sí. Perquè tots intentem portar la mitja taronja en companyia nostra. Jo volia anotar també que recentment tant Pinter com jo hem estat en una concentració en Madrid, en un HDC en Madrid, i hem estat en companyia d'aproximadament 150 persones o 200 persones de HDC de Castilla, de HDC de Almeria, de Alacant, de Astúries, gent de pràcticament de molts llocs d'Espanya, i la veritat és que el que sí que vos vull dir és que, donat que ens reunim una vegada en Castelló, una vegada en Madrid, una vegada en Almeria, una vegada en Mallorca i tal, sentim una alegria com si fórem tots família. El brother, el primo, el cunyau, en fi, és amistat tot el que reportem damunt de la moto. No és tan sol és disfrutar de la moto, sinó disfrutar de la moto i de disfrutar de gent d'altres llocs d'Espanya i del món. Hasta inclús abans ha entrat una gent francesa i hem estat comentant en ells i tal, i bueno, pràcticament estem, els quatre estem de carn de gallina per la història esta de la concentra nostra. Després de Sant Pere és Sant Harley, així en el grau. Molt bé, molt bé.